llega el momento de que los clavarios mayores de Alcira del 2023, David y María José, se despidan con unas palabras. Señor alcalde de Alcira, Corporación Municipal, señor presidente de la Junta de Hermandad y Cofradías, señor Consiliari, clavaris majors de la Semana Santa, presidents i representants, germans i amics tots. Just ara fa un any, fórem nomenats clavaris majors de la Semana Santa d'Alcira el meu amic i jo, David, un obrir i tancar d'ulls. Però si repassem, són moltes les experiències i vivències que hem pogut compartir gustosament amb vosaltres. Ens haveu fet formar part de les vostres germandats i cofradies, compartint sentiments i emocions amb una complicitat que mai oblidarem i que guardarem per sempre. Totes les germandats haveu passat a formar part de nosaltres i ens haveu mostrat les vostres costums i tradicions, que ara nosaltres també vivim i passarem a formar part d'elles. Totes les cofradies i germandats sou molt grans. Totes teniu un paper importantíssim dins de la Setmana Santa d'Alcira. Totes sou especials i diverses. A totes vos donem les gràcies. Quan ens hem posat a escriure aquestes paraules, pensàvem en escriure quatre frases, però no volem deixar passar l'oportunitat d'expressar el que sentim i no volem oblidar-nos de ningú. I molt més d'ells, els nostres fills, Andreu, Guillem i Maria. Una clavaria de cinc, perquè directa o indirectament, ells han viscut aquesta experiència des de dins. Ells han disfrutat i patit amb nosaltres. Presses, carreres, nervis, processons, misses, tocs de tambors, concerts, assajos, actes, un llarg sense fi de moments. També els nostres pares, Ricardo i Pepita. Ells sí que han disfrutat. Ficant-me la mantilla, retocant-li la corbata a David, reparant el dosser, pegant fins a l'última puntada fins a l'últim dia. Sempre al nostre costat. Sense ells vos assegure que això no hauria sigut possible. I també vos confesse que tampoc hauria tingut ningú sentit. Ara sí, la cabeza pensante de que tot això fora possible, Vicent Fàbregues, president, amic i culpable. Com ell diu, si algú té que tindre la culpa, el president. Gràcies per aquesta gran experiència, per acompanyar-nos i estar al nostre costat. A tu i a tota la Junta Directiva, a la Comissió de Joventut, perquè ens sabeu oferir la vostra amistat i companyia. Nosaltres som persones de a peu, familiars, treballadors, i sabeu que ha estat tot un honor estar al vostre costat i representar de la millor manera possible la Setmana Santa d'Alcira. La figura dels clavaris majors de la Setmana Santa és molt gran. Hi ha que cuidar-los, mimar-los i ficar-los al lloc que correspon. És un sacrifici i una responsabilitat, però també és un goig molt gran viure des de dins el punt de la fe cristiana que tenim i que ens han transmès. Per això, Francis i Mame, vos dono la més sincera enhorabona. No podem deixar la clavaria en millors mans. Sou persones de tradició cristiana i ens sabeu mostrar amb sinceritat sentiments compartits. Es queden moltes experiències per viure junts. Enhorabona. Alcira és un poble gran, festiu, modern, actiu, que compta amb moltes activitats i tradicions festivo-religioses. Volem donar les gràcies a totes les entitats, associacions culturals, festives, socials, polítiques i religioses que tant de carinyo ens heu donat. Mitjans de comunicació, redes socials, persones particulars, conegudes i per conèixer. De veres vos dic que el que més gran mos emportem és el carinyo i la complicitat de tots vosaltres. Per tot això i molt més, de tot cor vos diguem gràcies per tot, Alcira. Viscam el misteri de la nostra fe i mostrem a la societat sense vergonya. Disfrutem per sempre la nostra Setmana Santa. Gràcies.